Entrar als barris de Sant Pere i Santa Caterina de Barcelona pel passatge Cert és com superar una muralla medieval i viatjar a l'edat mitjana. Vinga, acompanya'ns en aquesta ruta virtual pel casc antic de la ciutat. Sant Pere i Santa Caterina són dos barris ben a prop de plaça Catalunya, que encara mantenen un aspecte medieval. Carrers estrets, retorçats i entrelligats, en fan un veritable laberint ple d'històries que val la pena descobrir. Però hem d'anar molts segles enrere per trobar-ne els orígens. Aquests dos barris prenen el nom d'importants institucions religioses que hi havia a la zona, dels quals, a dia d'avui, només perdura l'església de Sant Pere de les Pueles. Ara entrem a la plaça de Sant Pere, un racó ple d'encant on trobem l'antic monestir benedictí de Sant Pere de les Pueles, fundat amb el patrocini dels comtes de Barcelona a la primera meitat del segle X. De fet, es conserva l'acta de consagració de la primera església, de l'any 945. Els atacs de les tropes àrabs i els incendis van marcar el destí del temple, fins que la comunitat de monges va ser traslladada finalment el 1879 a Sarrià. Al centre de la plaça podem veure una font, obra de l'arquitecte modernista Pere Falqués. Tant Sant Pere com Santa Caterina es van anar desenvolupant degut a la necessitat de Barcelona d'expandir-se fora del recinte romà. Va ser al segle XI quan es van organitzar la nova xarxa urbana al voltant del monestir de Sant Pere de les Pueles i de Santa Maria del Mar, que exercien un domini feudal sobre les terres que els envoltaven. Aquests barris van anar formant un conglomerat de carrers i edificis que van anar creixent fins que les muralles els van aturar. També va tenir un paper important el rec comtal, curs d'aigua que entrava a la Barcelona Vella procedent del riu Besòs. El riu es va convertir en un pol d'atracció que va portar a moltes indústries tèxtils a instal·lar-se a Sant Pere i Santa Caterina. Eren hereves de la tradició artesanal de la zona. Amb el temps es van convertir en barris proletaris, atapeïts de fàbriques i amb unes condicions de vida millorables. Un altre vestigi medieval que encara es preserva són els noms de les vies que fan referència a oficis d'artesans de l'edat mitjana, com ara el de barreter, el de miraller o el d'aguller. A continuació, recorrem la plaça de Sant Agustí Vell, que agafa el nom del convent de frares agustins que s'hi va establir l'any 1309 i que va ser enderrocat, en gran part, l'any 1718 per la construcció de la fortalesa de la Ciutadella. Actualment, hi podem trobar bars i restaurants que destaquen per la seva qualitat, el seu ambient tranquil i un ambient romàntic.
A la confluència dels carrers Carders i Montcada trobem l'emblemàtica capella d'en Marcús, un dels escassos vestigis d'arquitectura romànica que queden a la ciutat. Aquest petit temple data de la segona meitat del segle XII, quan Bernat Marcús, un ric burgès de l'època, va finançar la seva construcció, juntament amb un hospital, un cementiri per pobres i un alberg per viatgers. La política municipal de Barcelona, d'intervencions urbanístiques i de millora del barri han contribuït a dignificar la zona i dotar-la d'equipaments renovats, com ara el Mercat de Santa Caterina. El Mercat de Santa Caterina és un equipament essencial per al veïnat. Es va construir en els terrenys que fins al 1837 havia ocupat el convent dominic de Santa Caterina. El solar va ser concedit a l'Ajuntament, el qual va construir un mercat per subministrar de queviures als sectors populars de la ciutat. Es va inaugurar el 1848 i va ser el primer mercat cobert de Barcelona. El 2005 es va acabar una reforma que li va canviar la cara completament. L'equip d'arquitectes d'Enric Miralles i Benedetta Tagliabue va dissenyar un sostre llustrós, ondulant i acolorit, pensant per ser vist des de l'aire. Al barri, l'espai estrella és el Parc del Pou de la Figuera, per organitzar les trobades del teixit associatiu, celebrar festes populars i realitzar activitats, com el cinema a la fresca. Avui en dia és una zona vibrant i multicultural, amb una gran varietat de petits restaurants, comerços, estudis i terrasses on conviu gent vinguda d'arreu i de totes les professions imaginables. Músics, obrers, poetes i anarquistes, gent humil i gent poderosa, lladres i fins i tot bandolers han viscut en aquestes cases. Finalment, arribem a la joia de la corona de la ruta, el Palau de la Música. En menys de 3 anys, de 1905 a 1908, Barcelona va aconseguir aixecar un dels seus edificis d'estil modernista més esplèndids. La seva construcció va ser impulsada per una coral popular, l'Orfeó Català, i encarregada a l'arquitecte i polític Domènec i Montaner. Aquest va comptar amb l'ajuda d'un grup d'escultors i artistes de primer ordre per fer tots els vitralls, mosaics, escultures i forges.
Després d'aquesta passejada pel casc antic, revivint l'època medieval i descobrint alguns secrets d'aquests barris, tornem a l'era de la modernitat. Desitgem que t'hagi agradat i t'esperem a la propera ruta.